Hola a tothom i benvinguts. Aquesta imatge que tenim davant és molt més que un simple dibuix, És el reflex perfecte d'una terra plena de contrastos. Avui ens submergim en la faula de les dues Valències. Per una banda, la del sol i la tradició, la de postal, i per l'altra, la que viu sota l'ombra del fum i del progrés industrial. A veure, sona acudit, oi? Què pot unir un rei de l'edat mitjana, una estrella de la tele dels 80 i uns peixos? Doncs la resposta està amagada en la història de València, que és una història plena de contradiccions. Vinga, anem a desxifrar aquest misteri. D'acord, per entendre-ho tot, hem de començar per la part més lluminosa, la part maca del conte, la que ha construït, vaja, la llegenda durada de la regió. És una història que barreja reis, sabors i unes paraules que encara avui ressonen a tot arreu. Això és horchata! Imagineu l'escena. Explica la llegenda que aquestes van ser les paraules del rei Jaume I quan una noia d'Alboraya li va oferir una beguda. Ell no el sabia, però amb aquesta simple frase estava a punt de batejar una de les icones més grans de la terra. I clar, ja veu saber de quina beguda parlem. L'orxata, per descomptat. La llegenda és genial perquè uneix les paraules del rei, or, i xata, per crear el nom de la beguda. És que és perfecta, una història que connecta la monarquia, la terra i la tradició. Tot en un sol got ben fresquet. Però, clar, la identitat valenciana va molt més enllà de l'orxata. Vinga, obrim una mica el focus per veure com aquest orgull, aquesta cultura, es pot veure en el paisatge i en la memòria de les seues tres províncies. Si fem un viatge ràpid, veurem que cada província té el seu símbol inconfusible. A Castelló tenim el fadrí, un campanar amb molta personalitat, separat de la catedral. A València, qui no coneix el Micalet, vigilant la ciutat des de dalt? I a Alacant, res menys que el Palmerar d'Elx, un paisatge que sembla tret d'un altre món i que és patrimoni de la humanitat. Són com els guardians de pedra i fulla de la terreta. I aquesta identitat també té cares i sons més moderns del segle XX. Pensem, per exemple, en els pavessos, amb aquella música tan popular i plena de sàtira. O, per descomptat, en el gran Joan Montleó. No hi havia casa on no s'encengués la tele per veure el seu show. Tot i que ja no hi és, el seu llegat continua ben viu, recordant-se una València més recent, però igualment icònica. Molt bé. Fins aquí tot sona fantàstic, oi? La llegenda, els monuments, la cultura, la postal perfecta. Doncs ara prepareu-vos, perquè la nostra anàlisi fa un gir de 180 graus. Ara toca veure l'altra cara de la moneda, aquella que no surt a les guies turístiques. Una realitat bastant més incòmoda. I aquí arriba el contraste de cop, perquè darrere del Micalet el que també hi ha és una presència constant de fums, de contaminació. I el més fort és que no són dos mons separats. No, la postal idíl·lica i la realitat industrial estan allà mateix, compartint el mateix aire. I per si no fos prou, a aquest retrat modern i complex li hem de sumar un altre element de pes, la central nuclear de Cofrents. Una font d'energia, sí, però també una font de debat constant i una presència imponent, gairebé amenaçant, en el paisatge. I potser enlloc es veu aquest conflicte entre indústria i natura de manera tan clara i dolorosa com a l'Albufera. Un dels parcs naturals més estimats de València, un símbol absolut, que ara, literalment, està lluitant per poder respirar. I com està passant això? Doncs el procés és tristament simple. Tenim gegants industrials com la fàbrica Ford o els antics alts forns operant a tocar. La conseqüència directa, segons la font original, és que estan, i cito textualment, matant l'Albufera. El resultat final és una imatge terrible. Els peixos moren, ofegades per la contaminació. Bé, arribem ja al final, i és el moment de tornar a juntar les peces. Perquè el que hem vist no són dues Valències diferents que viven cadascuna pel seu compte. Són les dues cares d'una mateixa moneda, inseparables, que conformen una única i complexa identitat. Al final, la clau de tot plegat és justament aquesta. La història de València se defineix per aquesta tensió constant. L'orgull per l'orxata i els seus monuments conviu cada dia amb la preocupació pels fums industrials i per la salut de les aigües de l'Albufera. Són les dues meitats del mateix tot. I acabem amb aquesta pregunta, que crec que ho resumeix tot a la perfecció. La resposta, òbviament, no la tenim, no està escrita enlloc. Però potser és just aquí, en aquesta cruïlla entre una tradició daurada i un futur ple d'incerteses on trobem la veritable ànima de la terreta. Una qüestió que de moment queda oberta.